cada any d'aquí a les preses ens conviden, venim a fer aquesta trobada, ens conviden a esmorzar, llavors es fa una volta, ens tornen a convidar a fer el vermut. Bé, l'assumpte és fer coses que acabin amb bada, costellada, cargolada, mariscada, esmorzada, bueno, en general. Vull dir, estem molt ben, molt contents que ens convidin i cada any anirem vinguent mentre ens vagin convidant. És una trobada tant de cotxes clàssics, antics i motos. Fem dues rutes, o tres, segons els cotxes que hi ha, per fer una volteta i ja està, i ja en tenim una altra de feta. Vosaltres què us? Ho organitzeu, crideu la gent perquè vingui? Trobeu alguna dificultat amb la gent perquè pugui apropar-se a les trobades? No, normalment es va ple, diguem-ho així. Avui potser no ha vingut la quantitat de gent que havia de venir perquè a Banyoles en fan un altre, algun altre lloc també en fan un altre, s'han coincidit massa els llocs. Ahir nosaltres, bueno, aquesta setmana ha estat una setmana molt forta perquè ahir teníem el ratll d'irregularitat de cotxes clàssics. És clar, vam acabar també que eren les tantes de la nit de la repartició de premis i tota la història, i avui cap aquí, i és clar, també alguns que van venir ahir, avui potser no han vingut, perquè no tothom té tanta dèria, ni tanta... dèria o histèria, no sé què es pot dir dels trastos aquests. Però bueno, nosaltres estem molt agraïts aquí, amb la colla de les preses, amb la comissió de veïns, amb l'Ajuntament, en general, es porten molt bé. I el temps acompanya. I el temps acompanya, sí, perquè això, realment, si plou, llavors està més fotut la cosa. Jordi, digues alguna cosa, ja sé que no paro jo, però... No, perquè en Xavi ja ho ha explicat tot, i mira, doncs ara, després irem a fer una ruta, a vegades es fan tres rutes, una de motos, una de cotxes més vells que esclar, al ser més vells, doncs, no poden voltar gaire, i van a fer una volta per la parcel·lària, i nosaltres agafarem els cotxes i anirem fins al embassament de Susqueda per variar una mica la ruta, perquè cada any més o menys hem anat cap a la Salut, el Far, Rupit, i aquest any doncs mirarem d'anar fins a l'embassament. I mira, si no és molt avorrit tot el dematí aquí parat, sí. No, a més, s'ha de gastar benzina perquè hem de subvencionar el govern, que pobrets, amb els impostos els hem d'anar ajudant. Cinc comentaris. Però aquest cotxe és un Citroën Rosalia, és un model de l'any 33, el model surt del 32, aquest cotxe és del 33, que ara farà 80 anys, i és dels pocs cotxes, potser és l'únic cotxe que porta nom de dona, és un Citroën Rosalia, i aquest cotxe, diguéssim, l'envolta una certa història, diguéssim, que és que és producte dels anys 30, crisi del crac del 29, i la Citroën decideix fer un cotxe popular, és a dir, un cotxe que sigui a l'abast de molta gent, que consumeixi poc, i és pràcticament sortit de fàbrica, és a dir, com es comprava el cotxe, es triava el color, per un cotxe molt ja de sèrie, sense cap més complement que el que venia. I la Citroën, per tal de promocionar el cotxe, conjuntament amb els olis Iaco, fan un prototip que porta el motor d'aquest cotxe. És un prototip que és, diguéssim, com un cotxe de carreres, però amb aquesta motorització, i amb aquest motor aconsegueixen batre tots els rècords mundials que hi havia fins aleshores de resistència, amb una mitjana de 90 km per hora, i el cotxe fa, el motor, fa 300.000 km seguits, donant voltes al circuit de Montlhéry, a França. Pulveritza tots els rècords de resistència, etc. I diguéssim, això és una gran publicitat per la marca Citroën. I els mecànics havien batejat el prototip d'aquest cotxe com la Petit Rosalie. Li havien posat un nom. Llavors, quan la Citroën vol comercialitzar aquest cotxe inicialment era el C8, es troba que la gent demana el Rosalia, no? Llavors acaben comercialitzant com el Citroën Rosalia.
Mm-hmm.